Què tal? Salutacions i benvinguts al Calella Magazine de CalellaTV.cat. Repassem ràpidament quins són els reportatges que aquests dies heu pogut veure a través de CalellaTV.cat. El concurs de teatre amateur Premi Ciutat de Calella, que ha arribat a la seva finalització i ho ha fet amb la representació de l'obra El mètode Gronholm. De fet, ara haurem d'esperar el mes de maig per conèixer quins són els guanyadors, les companyies de teatre amateur d'arreu de Catalunya que han vingut a aquest concurs, quines són les guanyadores en les diferents categories. També aquests dies heu pogut veure la sessió, l'última sessió del Café Jazz de Calella, en aquest cas amb l'actuació de The Diego Brothers. Més qüestions, més temes que hem pogut veure aquests dies, com per exemple el concurs del Premi Sant Bori d'Òmnium Cultural. Ara s'ha fet la fase, en aquest cas per seleccionar els candidats que opten al Premi Sant Bori Catalunya de la demarcació serralada litoral d'Òmnium Cultural. Es va fer aquí al Teatre Orfeó Calellenc el passat dissabte aquest esdeveniment i per tant també el podeu veure a través de CalellaTV.cat. I per últim també els Jocs Florals de Calella. El passat diumenge es va fer la gala en què vam conèixer els guanyadors de les diferents categories. Aquests són els reportatges que aquests dies heu pogut veure. I avui, al plató de CalellaTV.cat, el Calella Magazine, ens acompanya la Maria Antònia Pujol. Ella és la presidenta de l'Associació Cívica Capaspre. Amb ella volem parlar, volem conèixer com és aquesta entitat, aquesta associació, i a més també volem parlar del tercer mercat solidari que es farà el proper 11 d'abril a la ciutat de Calella. Un mercat solidari que té com a beneficiari a la Fundació Hàbitat Solidari. Maria Antònia, benvinguda al Calella Magazine de CalellaTV.cat. Molt ben trobats. Ja tornem a estar aquí, englescats amb coses. Exacte, i parlarem del mercat solidari que impulseu des de l'Associació Cívica Capaspre. És la tercera edició, oi, aquest any? Sí, ha anat bé i com que tampoc hi ha massa solucions, tothom necessitem ajuda, doncs ho tornem a repetir. Parla'ns una mica, primer de tot, per refrescar la memòria. El mercat solidari, què és? El mercat solidari és un mercat que realment no hi col·laborem només nosaltres, hi col·labora tot el poble, perquè si ells no ens aportessin el gènere per poder vendre, tampoc podríem existir. I llavors és un fet que va sorgir d'una necessitat de la Fundació Hàbitat que anava molt justa de diners. I vam dir, bueno, podríem fer alguna cosa per ajudar-los, per col·laborar amb ells. I d'allò ens vam anar engrescant i fem una petita col·laboració cada any amb ells i la veritat, tots estem molt contents de poder-ho fer i ells també, evidentment, que ho puguem fer perquè Hàbitat col·labora amb nosaltres, tot l'equip humà de Convergència i Unió també col·labora amb nosaltres i el poble, evidentment, col·labora amb nosaltres amb la manera indirecta de portar-nos a les coses. Quan serà el mercat solidari? El dia 11 d'abril, de les 9 del matí fins a les 8 del vespre, i en cas de pluja ho aplaçaríem el dia 18 d'abril a la plaça de l'Església. A la plaça de l'Església. I suposo que prèviament ja voleu que la gent ho sàpiga, no? Que sàpiga què es farà i què és el que poden aportar, no? Ah, exacte, evidentment. Volem això perquè, clar, ja hi ha molta gent que n'està assabentat i que ens va preguntant al llarg de l'any, escolteu que tinc unes coses que us els estic guardant i així, però tot amb això hem de refrescar la memòria. I ara els hi volem recordar que a partir d'allà ja poden començar a aportar-nos les seves coses, sigui en el local, en la botiga d'en Josep Massuet, en el carrer de Madeu, Assegurances Massuet, bé directament a la Fundació Hàbitat, en el local que tenen aquí la fàbrica Llobet, o bé directament en el local que tinc jo, en el carrer Moragues, número 72, la botiga Arreglat i Planxat. I com es pot col·laborar? Aportant totes aquelles coses que un no vulgui. Objectes de decoració, cosetes de bisuteria, petits electrodomèstics d'aquells que a vegades n'ajuntem 3 o 4 de la mateixa qualitat o de la mateixa funció. Objectes, ninos, joguines d'aquelles que potser han quedat noves a dintre la caixa i que ja no sabem què fer-ne. Articles d'esport, pràcticament el que és de tot el que li sembli que pugui ser vendible. Llavors això, un cop arriba el dia del mercat, es posa a la venda allà a la plaça de l'Església, no? Exacte, exacte. Allà llavors ho distribuïm per qualitats o per objectes i allà ho posem a la venda. A preus assequibles? Molt assequibles. Ningú pot dir que no se pugui endur alguna cosa per falta de diners. I els diners que s'aconsegueixen es recapten tot per la Fundació. Exacte, íntegrament van aparant a la Fundació. És la tercera vegada que es fa aquest any, Maria Antònia. Els primers anys, més o menys, les recaptacions han estat bones. Esteu satisfets? N'esteu satisfets? Sí, perquè penseu que d'euro en euro, de 2 euros, de 3 euros, de 5 euros com a màxim, que va fer una recaptació de 1.200 i 1.300 euros,
ja és vendre, ja és que la gent ens correspon. Evidentment, el primer any vàrem fer uns 1.000 i escaig, l'any passat vàrem fer una miqueta més i aquest any volem batre el rècord. I suposo que és important la solidaritat, no?, que s'activa al poble, no?, de exacte, gent que sap que això tindrà una finalitat. A més, aquest any, si tot va bé, comptarem amb un estant, que serà de la Fundació Hàbitat, en què ells podran explicar a la gent quina funció tenen, quina funció fan, com treballen. I això també és molt bo, perquè hi ha molta gent que no ho coneix. I la Fundació Hàbitat que tenim a Calella no la té tothom. I el poble se n'ha d'assabentar de com funciona i de per què serveix i l'útil que és. Clar, diguéssim que podrà participar al Mercat Solidari, farà aquesta contribució solidària i després podrà conèixer què és el que es farà amb aquests diners. Ah, exactament, exactament, exactament. Doncs emplacem els ciutadans, ells el dia... El dia 11 d'abril, si el temps ens acompanya, i si el temps no ens acompanyés, ho aplaçaríem el dia 18 d'abril, a la plaça de l'Iglésia. Parlem, avui que estàs aquí, que ens acompanyes, de l'Associació Cívica Capaspre. Parlem-ne. Parlem-ne una mica de quanta gent esteu al capdavant i què és el que feu. Bueno, al capdavant estem un grup d'unes 12 persones, i al cap de darrere n'hi ha algunes més. I tinc que dir la veritat que tots col·laborem a una. Tots col·laborem a una. També sabeu que el món de les entitats sempre hi ha un motor i ara en aquest moment el jovent sembla que no ens vol rellevar i costa una mica, però nosaltres anem fent tasques. Hi ha gent que es creu que fem poca cosa o que es pensen que no fem res i ara la nostra entitat, des de fa uns temps cap aquí, col·labora molt amb causes solidàries. També perquè fa falta i perquè creiem que és el moment. Quan ha sigut el moment en què es va engegar en el seu moment el projecte de Can Palmada per poder-hi fer la biblioteca, reclamar el projecte de donar el premi a les cases, a les construccions de Calella, reclamar directament... Tot això ja s'ha fet, aquesta tasca s'ha fet. I ara, en aquest moment, la nostra tasca, hem cregut que era el moment d'enfocar-ho una mica més en plan solidari. Col·laborem a l'organització de la Marató, col·laborem, evidentment, amb el Mercat Solidari, col·laborem en la Gran Recapta i en tots els llocs en què la nostra col·laboració pot ser útil, és aquesta la tasca que fem principalment. No obstant, i això, continuem copsant les inquietuds de la gent del poble i sempre que ens fan arribar alguna inquietud o alguna queixa o alguna cosa que no poden ells tramitar directament, nosaltres els ajudem. El que feu una mica és adaptar-vos als temps, no? Per tant, diguéssim que ara passem per uns moments de crisi, que moltes famílies, moltes persones s'ho passen malament i vosaltres intenteu, doncs, com en aquest cas amb el Mercat Solidari, fer un cop de mà, no? Evidentment, evidentment. Vàrem creure que la tasca en aquest moment era poder la més última que podíem fer des de l'associació i no n'estem pas empenedits. A nivell del feedback amb els ciutadans, quines són les preocupacions que tenen? No sé si és més a nivell material de la ciutat... Bueno, hi ha de tot. És que avui en dia agafaràs 10 persones i tindran 10 pensaments tan diferents que costa molt de dir de què va o quina inquietud creus la que tens, perquè serien 10 inquietuds si n'agafes 10 i si n'agafes 20 serien 20, evidentment. Però en aquest moment la gent està molt preocupada per aquestes coses, indirectament les coses que venen de lo que és l'atur, de lo que és el moment que estem vivint. Aquestes inquietuds arriben bastant. Els hi preocupa bastant el funcionament del CAP, el funcionament de l'hospital, i a vegades tenim que dir que la majoria de vegades que nosaltres ens hem fet arribar coses són inquietuds que quan les parles i els hi fas veure veuen que no és, perquè la gent tendim a parlar en destructiu, tendim a tirar les coses més per terra i evidentment estan passant moments difícils i no es pot fer tot perquè és un moment que econòmicament les coses es fan amb diners i econòmicament ni els ajuntaments tenen els diners que haurien de tenir ni els governs tenen els diners que haurien de tenir per poder-ho tirar tot ben davant. I llavors si parles amb la gent i els expliques i els fas veure d'aquesta manera, moltes vegades aquestes inquietuds s'apaivaguen. I per la gent que ens estigui, ja per acabar, Maria Antònia, que ens estigui veient, si volen col·laborar amb vosaltres, si es volen fer socis, què han de fer? Doncs mira, es poden dirigir al nostre correu electrònic, que és acivicacapaspre@hotmail.com,
I si no, els dimarts o els dimecres, el primer dimarts o el primer dimecres de mes, ens trobem en el centre parroquial a partir de les 9 del vespre. Ah. Dic dimarts o dimecres perquè el futbol també veieu... Condiciona que fa... Exacte. El futbol condiciona una mica i llavors, segons com, i també dintre de la nostra agrupació, doncs a vegades per unes persones els hi va més bé el dimarts o el dimecres. Sempre el primer dimarts o el primer dimecres. I si mai tinguessin alguna cosa que diuen és que no puc ni el correu ni el d'allò, dirigint-se a Assegurances Massuet, i dic Assegurances Massuet perquè és molt conegut a Calella, dirigint-se amb ell, ells els hi donaria un telèfon en el qual es podrien dirigir a mi o a l'entitat. Perfecte, Maria Antònia, doncs gràcies per haver-nos acompanyat i molta sort amb el Mercat Solidari. Moltíssimes gràcies, us hi esperem. De com va tot. Us hi esperem, gràcies. Nosaltres continuem ara fent un repàs a l'agenda d'activitats pel proper cap de setmana. Aquest divendres a 3:45 de la tarda al Centre d'Acció Jove, inici del curs de monitors d'activitats de lleure infantil i juvenil. A les 6, a la capella de Sant Quirze i Santa Julita, inauguració de l'exposició Els passos de Setmana Santa. A les 9 del vespre, a l'Espai Caixa, primera projecció del Cineclub que torna a la ciutat. Aquest divendres amb la pel·lícula El amor es extraño, una pel·lícula en versió original subtitulada americana dirigida per Ira Sachs. I a les 10 del vespre, també aquest divendres, al restaurant La Gàbia, dins el 16è Cafè Jazz Actuació de Xavier Dotres Trio. Dissabte, a 11:45, a la Biblioteca Taller Infantil, celebrem la Pasqua. I diumenge a les 12, a la plaça de l'Església, benedicció de palmes i palmons. I us recordem que del 30 de març a l'1 d'abril, a l'Ajuntament Vell, de 10 a 2 i de 4 a 7 es fa la novena edició del Blender Cat. Doncs tornem a estar un dijous més amb tots vosaltres amb una nova edició del sorteig dels concursos de Ràdio Calella Televisió. És la setmana ja número 20. Portem 20 setmanes doncs, sortejant, regalant premis de diferents establiments de, tant de la ciutat com de la comarca. Avui, però, abans de començar, deixeu-me dir no, com podeu veure, aquí sobre la taula tenim les butlletes de color gris, que són les corresponents al restaurant Merlot de Palafolls. I us preguntareu per què les tenim aquí sobre la taula, com podeu veure en imatges. Doncs la pregunta que us fèiem per optar al restaurant, a aquest dinar que us ofereix a tots vosaltres a través del nostre Facebook, era la següent. Us preguntàvem si sabíeu el nom de l'empresari calellenc doncs que va promoure el Museu del Turisme i on entitats empresarials doncs, han donat el seu suport en aquest Museu del Turisme en un acte convocat a l'Ajuntament de Calella. Doncs la resposta correcta era Jordi Ten. Jordi Ten era la resposta correcta. Sembla ser que no ho vam fer malament la pregunta, o vosaltres, o algú de vosaltres, va treure la resposta de lloc equivocat. I què passa? Com que feu copiar i pegar, sense contrastar la informació, el primer la va pifiar, doncs clar, tothom va fer el mateix, És com al col·le, quan copiem un examen, el del company ho fa malament i clar, tu també ho fas malament, doncs això exactament igual. Per tant, aquesta setmana, com que no hi ha encertants, no hi ha sorteig, si més no, d'aquest premi. I podríem fer el sorteig entre tots els que han participat, Però des de producció, per aquí em diuen que no. Que no seria just doncs, per tots aquells que en altres setmanes no han contestat correctament i per tant no han entrat dins del sorteig. Per tant, com dirien al col·le, per no fer els deures o fer-los malament, sense recreo, tots castigats. Aviam si la setmana vinent està molt bé que feu copiar i pegar, però busqueu la informació per si de cas, que no ens tornem a trobar. És un consell, És un consell. Va, ara sí, us hem explicat per què tenim les butlletes del restaurant Merlot aquí sobre de la taula. I com podeu veure dins la peixera, tenim les altres butlletes corresponents als que sí hi han les respostes correctes. Per tant, doncs, comencem ja amb el sorteig pròpiament dit.
I ho farem amb el premi que us dona a tots vosaltres Montana Perruqueria, un val de 10 euros en un servei de perruqueria, i quan hi aneu us en donaran un altre pel mateix valor. Per tant, premi global de 20 euros de descompte en un servei de perruqueria. La pregunta que us fèiem a través del nostre Facebook. Aquest divendres, com tots sabem, s'ha produït, es va produir un eclipsi de sol. El proper eclipsi parcial de sol que serà visible des del nostre país el tindrem el 21 d'agost del 2017. Però, això sí, el més espectacular serà el 2026, ja que es produirà un eclipsi total de sol que enfosquirà el cel de tot Catalunya i el nord peninsular. Saps quin dia serà aquest eclipsi de sol? Doncs la resposta correcta era el 12 d'agost. El 12 d'agost serà aquest eclipsi total que enfosquirà Catalunya. Per tant, si l'heu encertat, esteu dins la peixera, optant en aquest premi les butlletes de color vermell. Per tant, molta sort a tots els participants. Remenarem bé i, per exemple, deixem això aquí, i el guanyador és en Vicenç Cussó. En Vicenç Cussó, doncs, que s'anirà a Montana Perruqueria després d'encertar el dia que es produirà l'eclipsi de sol total del 2026, el 12 d'agost. Si l'eclipsi aquest ja va tenir expectació, el del 2026 ja serà espectacular, si el temps ho permet, que el divendres vam tenir mala sort. Seguim endavant, sortegem ara el Premi Gentilesa de Pastisseria L'Obrador. Com ja sabeu, una tortada d'ametlles feta artesanalment. Doncs la pregunta que us fèiem a través del nostre Facebook, amb motiu de la capitalitat de la Sardana, l'àrea política social de l'Ajuntament de Calella organitza una sèrie de cursets per ensenyar a ballar sardanes i conèixer la història d'aquesta dansa als alumnes de les escoles de la nostra ciutat. Saps de quantes hores consta aquest curset? Doncs aquest curset consta de 6 hores. Per tant, si l'heu encertat, esteu dins la peixera i opten en aquesta tortada d'ametlla les butlletes de color groc. Per tant, barrejarem bé. Avui amb poquetes, I l'afortunat que degustarà aquesta tortada d'ametlles és la Maria Carmen Duran. Aquí. La Maria Carmen Duran, doncs, que gaudirà d'aquesta tortada d'ametlles de la pastisseria L'Obrador. Seguim endavant. Ja l'últim premi d'aquesta edició del sorteig dels concursos de Ràdio Calella. Premi que vam estrenar la setmana passada i que es tracta d'un val per 3 miniquadres pintats a mà, amb acrílic sobre tela, de diversos indrets de Calella. I a més, a darrere porten un imant, doncs, perquè els enganxeu allà on us faci més gràcia. La pregunta que us fèiem a través de les nostres xarxes socials, els amics escoltes del Montnegre de Calella han senyalitzat 6 quilòmetres i mig del camí que puja de la ciutat fins a l'ermita de Sant Andreu de l'Arboceda. S'han col·locat indicacions de color lila amb la flor de llis com a emblema de l'escoltisme mundial i l'escut de la ciutat de Calella. Saps en total quantes indicacions s'han col·locat? Doncs en total s'han col·locat 12 senyalitzacions per pujar cap a l'ermita de Sant Andreu de l'Arboceda. Si l'heu encertat, esteu aquí dins i opten en aquest val per 3 miniquadres les butlletes de color blanc. Per tant, moltíssima sort a tots els participants una altra vegada. I el guanyador d'aquest val és l'Anna Bax. Aquí està. L'Anna Bax, doncs, que és la guanyadora del val per aquests 3 miniquadres pintats a mà artesanalment, Bueno, sí, clar, pintats a mà artesanalment, sí, òbviament. Vaja, Déu-n'hi-do. En fi,
Doncs nosaltres ja està, ja estem. Ja hem sortejat els regals que teníem aquesta setmana. Això sí, els guanyadors, veniu-los a buscar. Això és un altre. Molts de vosaltres participeu i després no els veniu a buscar. Doncs per això, nois, no cal. Així doneu opcions als altres que sí que volen els premis. Vale, veniu, podeu venir als estudis de Ràdio Calella, en horari d'oficina de dilluns a divendres, presentant el vostre DNI i us donaran el val que us hagi tocat. Dit això, nosaltres ho deixem aquí. Tornem la setmana vinent, esperem que ja amb tots els regals habituals, amb les respostes correctes. Per tant, llegim bé les preguntes, llegim bé l'enunciat, com fan al col·le, llegim bé l'enunciat i busquem la informació. Busquem la informació. Està molt bé copiar i pegar, sí, però per si de cas, no costa res. Perdeu 2-3 minutets en buscar la resposta correcta. Assegureu-vos. Vinga, nosaltres ens retrobem la setmana vinent en una nova edició dels sortejos de Ràdio Calella Televisió. Gràcies per la vostra participació i que passeu una molt bona setmana. Emili, que passis una molt bona setmana i fins el dijous vinent. Gràcies, Aleix, igualment. Suposo que aniràs tu a dinar al Merlot. Haig de parlar amb producció a veure si me'n puc quedar o no. Déu-n'hi-do. A veure si la gent hem de estar una mica més atents a les respostes del concurs. Que vagi molt bé, Aleix. Igualment, Emili. Nosaltres ens retrobem la propera setmana aquí al Calella Magazine de calellatv.cat. Que vagi molt bé.